Lo que pasa con el turismo es que es un fenómeno que se presenta con mucha fuerza a partir de después de la Segunda Guerra Mundial, los años 50. Empieza a desarrollarse como una industria muy fuerte que genera evidentemente impactos muy fuertes a nivel económico, cultural, social. Es un fenómeno que empieza a despertar el interés en la academia de ser entendido, de entender sobre todo de trabajar el tema de las estadísticas, que va a ser un punto muy importante dentro de la investigación acadèmica en turismo. Als anys 30, escrit i documentat, parlem tota l'estona de turisme cultural. Després, aquest oblit porta que a finals dels 80, arrel, sobretot, crec que això va ser molt important, del primer estudi que fa Greg Richards sobre el turisme cultural a Europa, per alguna crisi que hi havia hagut del petroli, etc., es comença a percebre el turisme cultural com un ajut, una pàtina, un complement per si falla l'altre. Entonces había una serie de cosas que habían que entenderse, que habían que pautearse, que había que desarrollarse metodologías para poder diseñarse políticas públicas concretas para desarrollar el turismo, no? Perquè si no ens mirem la documentació de l'època, veurem que només es parla de turisme tota l'estona, de nombre de persones que venen, de nombre de persones que se'n van, per quins mitjans venen, per quins mitjans se'n van i què gasten. De lo que fan durant el dia no en tenim ni idea. Las universidades están focalizándose mucho en el tema de turismo. Se iniciaron muy relacionadas a lo que es la administración turística y hotelera, pero yo creo que recién es ahora que empiezan a abrirse a la posibilidad de estudiar el turismo desde otra perspectiva, ¿no? Entonces empieza a asociarse a otras disciplinas. Antropología en turismo es algo que se está ya trabajando bastante. La sociología del turismo, geografía turística, es decir, ya empiezan las universidades a entrar a otros campos. Se ha generado una serie de publicaciones de investigación desde ese sector público. Me refiero, por ejemplo, en España al caso de un instituto de estudios turísticos que funciona en Madrid, asociado, por ejemplo, a un ministerio de turismo en España o inclusive a Tour España, que es desde ahí y en sus pares en otros países en el mundo, donde se ha generado mucha investigación. Greg Richards fa aquest estudi, no? I diu, mira, el 15% de la població, diguem-ne, europea, viatja per motius eminentment culturals. Llavors diu, el 35 al 40% de tots els turistes, de tots, fan alguna pràctica cultural, entès com a visita doncs, a museus, a una ciutat històrica, etc. I un 5-6% són exclusivament, i no fan res més, diguem-ne, només viatgen, només miren, només busquen el tema, diguem-ne, cultural, entès com el que és el món tradicional i el que és la cultura contemporània, allò que s'està coent en aquest moment. Vam fer, ara deu fer un any aproximadament, un focus group a Girona, encarregat per la Generalitat en l'Institut Català del Patrimoni de Girona. La conclusió finalment era que turista cultural era aquell que consumia productes culturals i que no hi havia una tipologia, una persona que la poguessis identificar com a turisme cultural, per dues raons. Primera, perquè al llarg de la vida la majoria de les persones fem turisme de sol i platja, turisme cultural, turisme rural, turisme de ciutat, turisme de compres, turisme de copes i de borratxera i de tot. I segona, perquè en un mateix viatge es fan moltes coses. Es fa turisme cultural, pero también es fan compras, también podrían hablar de turismo urbano. El turista cultural tiene una característica especial, que su ingenuidad le hace pensar que es diferente del turista normal. Y en el fondo lo que hace es entrar en otro circuito de mercado, no mucho más digno que el otro, que consiste en darle la oportunidad de demostrar cuando vuelva que ha sido turista, pero menos turista que los demás turistas y que ha sido capaz de comprar objetos de una dignidad ética o estética superior. En el fondo, desde luego, eso demuestra hasta qué punto el turista cultural protagoniza una forma especial de cretinismo, que es aquella que le hace buscar como sea redimirse de su verdad. Él es un turista como los demás. Un turista que està fent turisme de sol i platja, un dia li plou i se'n va al museu i automàticament, perquè ja ha plogut i no sap què fer i està avorrit i l'hotel està ple de criatures, i en aquell moment aquell és un turista cultural. En general, ens continuem veient com un país, diguem-ne, destinació sol i platja. Això continua sent la part forta.
I cada vegada que políticament s'ha volgut fer un canvi, en aquest sentit, els empresaris apreten el govern, nosaltres som el motor de l'economia, nosaltres aportem el PIB, que és veritat. Si tu te'n vas a Itàlia o te'n vas a França, l'empresari turístic hoteler participa al 100% de les activitats culturals que es fan en aquell seu lloc. És un promotor de l'activitat cultural. Mira, a Itàlia les agències de promoció turística se'n diuen APIC, que vol dir Agenzia Promozione Turistica i Culturale. La promoció comença en el moment en què es comença a plantejar el projecte. Això és important, perquè els temps culturals, els temps turístics no són els mateixos. I això el món cultural no ho sap. És a dir, el món cultural va molt en retard sempre, respecte a el que ha de ser la promoció turística.